Sí, estem en un moment difícil, hem de trobar respostes més enllà de jugar bé, malament, guanyar, perdre. Jo crec que ens hem de trobar nosaltres mateixos, trobar-nos més com a equip i sentir-nos una mica bé, no? amb confiança en el que entrenem i el que volem fer, doncs poder-ho aplicar, millor o pitjor, intentar-ho. I si és així, serà el bon camí i crec que som un equip amb un nivell que fent aquestes coses hem de començar a treure bons resultats. Sí, sincerament ens és bastant igual a l'Hamburg. No? El rival que vingui serà difícil per nosaltres perquè no estem en un bon moment i hem de procurar fer bé les coses. No tinc cap dubte que si fem bé les coses molts minuts en el partit, juguem bé com a equip, amb confiança entre nosaltres, amb bona química dins de la pista, fora de la pista, guanyarem partits contra Hamburg i contra molts més rivals, no? Però el problema és poder-ho fer els màxims minuts possibles, amb gent d'aquí a la casa que implicació no li ha de faltar i sobretot demanar que l'afició estigui amb nosaltres, que és un moment difícil i que ho hem de superar tots junts. Tots els equips passen batxes al llarg de les temporades i crec que aquest és un, no ho podem amagar, però de tots els batxes es surt. Sí, primer nosaltres hem d'intentar ajudar-lo a ell. És veritat que és un nou jugador, però acaba d'arribar i la dinàmica en els últims partits no està sent amb victòries i amb confiança. Primer hem de ser nosaltres que l'ajudem a ell a que es senti còmode a la pista i un cop això passi, doncs ell, el seu talent i les seves virtuts les posarà per ajudar-nos, no? Però no hem de voler ja demanar-li molta responsabilitat a un jugador que no ha jugat cap partit amb nosaltres, simplement que faci el millor que pugui i que amb confiança en les coses que fa bé i nosaltres l'intentarem ajudar.